Memòria sobre rodes és un projecte de la Diputació de Barcelona que, per mitjà de la xarxa de bibliobusos, porta la lectura pública als petits municipis. La proposta arriba a les escoles amb l'objectiu que els nens de cicle superior sàpiguen com era el seu poble ara fa 50 anys. Això és possible gràcies a la recollida de fotografies antigues i testimonis orals vius, una selecció dels quals formaran part del Trencadís, un contenidor digital de la xarxa de biblioteques municipals de la demarcació de Barcelona. Avui els alumnes de l'Escola Muntanyola presenten el resultat del seu treball. Arribar fins aquí ha representat fer recerca de materials, fotografies i entrevistes a persones grans, tot seguint les pautes i recursos que se'ls han facilitat i comptant amb el suport de l'equip del Bibliobús. Cadascú ha tingut unes tasques concretes. Per això, ha calgut crear grups que tinguessin la responsabilitat d'unes feines assignades. Utilitzant les eines del moment, han digitalitzat fotografies antigues i les han classificat, han capturat sons i els han editat, han fet fotografies que posteriorment han seleccionat i també han escrit ells mateixos les entrevistes, han fet dibuixos i, ajudant-se d'internet, han buscat informació. Han enregistrat vídeos que, pujats prèviament a un servidor, es poden veure fent clic a les fotografies que conté el PowerPoint, que és l'eina de suport audiovisual que faran servir per l'exposició. Finalment, d'un a un, a classe han practicat la forma com hauran d'explicar l'apartat que els ha tocat investigar. Els companys escolten, participen, opinen i fan suggeriments sota l'atenta mirada de la mestra que els resol els dubtes. Ha arribat el moment. La sala polivalent està buida i cal preparar-la, la qual cosa fan ells mateixos. En poca estona, la sala s'omple de companys de l'escola, però també de familiars que els han vingut a escoltar. En el llit, per no passar fred, s'escalfaven pedres en el foc i les embolicaven amb un parrac i les posaven en el llit. De dutxes, molts cops anaven al riu o en safaretjos molt grans. Però un dia vam anar a fer una excursió i vam anar a casa de la Mercè i ens va dir que a vegades es banyaven aquí, que és on veuen les vaques. Les feines que feien eren totes a mà, per exemple, munyir, esquilar o rentar la roba. I no tenien la tecnologia tan desenvolupada com nosaltres. Abans, com no tenien nevera, feien servir llar, gel o sal. Els dies de feina no es canviaven gaire la roba, no com ara que ens la canviem cada dia. I els dies de festa se la canviaven i anaven més mudats. Els nens jugaven normalment sempre amb pilotes, cotxes, baldufes, etc. I les nenes jugaven sempre amb nines, a la xarranca, a saltar corda. La desgranadora, que és aquesta eina d'aquí, servia per treure el blat de l'espiga. Tu posaves allà l'espiga tot junt, giraves la maneta i per a l'engranatge anaven caient el gra ja tret, com que surt allà de baix. Fa molts anys, a Pagès, la gent anava moltes vegades a peu. També utilitzaven carros per transportar coses d'un lloc a l'altre. A les botigues d'abans eren petites i hi havia una mica de tot. No és com ara, que hi ha dos tipus. Unes són grosses i hi ha de tot,
o és una petita i sol hi ha una cosa, com una sabateria que sol hi ha sabates. Fins aquí el nostre reportatge. Esperem que us hagi agradat i adeu. Estan contents. La presentació ha estat un èxit. Les medalles són un reconeixement a l'esforç i a la feina ben feta. Aquest ha estat l'inici d'un llarg trajecte que ha començat a rodar amb el bibliobús Tagamanent. Però queden molts quilòmetres per fer i els 9 bibliobusos de la xarxa de biblioteques municipals de la Diputació de Barcelona continuaran treballant per col·laborar amb la comunitat a la qual serveix per recuperar, preservar i posar en valor la cultura local. Moltíssimes gràcies.